I tanca la convenció del Partit Popular amb un missatge d'unitat en vista de les pròximes eleccions autonòmiques i municipals. I deixa en mans dels presidents autonòmics populars aconseguir un acord per al nou sistema de finançament autonòmic. Maria Eugènia Quecles, endavant. Bon dia. Mariano Rajoy vol un sistema de finançament que agradi a tots els dirigents i militants del Partit Popular. Per això lo complicat és que es posin d'acord comunitats autònomes amb interessos dispar com, per exemple, Madrid, Extremadura o Balears. Darrere fons, però, la crisi catalana fa que qüestions com aquestes passin molt difícil per a seguir endavant. De tota manera, Rajoy diu que en breu tot això serà un malson. Espera que en dies hi hagi un president de Catalunya que respecti la llei. Hoy lo más urgente es que Cataluña cuente con un presidente viable, que consiga los apoyos suficientes y que sean cuales sean sus ideas, respete la ley. Un presidente que gobierne para todos los catalanes, que empiece a trabajar para reconstruir la convivencia que el mal ha dado proceso se ha llevado por delante. El dirigent del PP balear admet, segon després, que és complicat trobar un sistema de finançament que agradi a tothom. Companya, aprofitant la seva estància aquí a Sevilla per parlar amb Mariano Rajoy i canviar impressions en diferents ministres. De fet, li han confirmat el que vos avançàvem ahir, que l'augment del descompte de residents i el REP serà una realitat en dies. És més, Mariano Rajoy ho podria anunciar oficialment dia 21 d'aquest mes a Mallorca. De tota manera, company, ens ha comentat que torna a Mallorca amb una sensació agredolça, perquè diu que diferents ministres li han comentat el seu malestar a la presidenta Francina Armengol i al seu equip, perquè diuen que cerca una confrontació estèril amb el govern de Rajoy. Per desgràcia, jo dic que és una llàstima veure com tots els ministeris, des d'una banda a l'altra, se queixen d'aquesta mala actitud del govern de la senyora Armengol, del govern de les Illes Balears. Que no entenen des de Madrid, des d'alguns ministeris, aquesta confrontació estèril, gratuïta, just per allò d'intentar fer veure que a Madrid les passa males factures.